Bé, en tot cas, als anys 90 hi ha uns quants títols molt importants que anaven definint, aquests títols anaven definint, d'una banda, la poètica d'autor, no és que no estigués definida, però es va anar d'alguna manera enrobustint, i anaven definint un personatge, podríem dir-ne en escorç moral, que és el personatge Joan Margarit. Joan Margarit no sempre és el protagonista d'aquests poemes, no sempre, però és evident que hi ha una part considerable de Joan Margarit en molts dels protagonistes i dels personatges que hi ha en els seus poemes. És a dir, quan parla de John Coltrane, naturalment Joan Margarit, encara que li hagués agradat segurament ser-ho, no és el John Coltrane. Però parlant del John Coltrane o de l'Art Tatum o de molts altres jazzmen, lògicament està parlant no únicament d'una seva afició molt forta, la música de jazz, de la qual també forma part el seu fill Carles, que és un excel·lent músic de jazz, per cert, i que podeu sentir si compreu l'última versió del Joana, perquè adjunta en el llibre hi ha un CD en què hi ha peces del Carles sobre els poemes de Joana. No únicament això, sinó que es anava definint un personatge moral que feia, doncs això que deia, condemnar la vanitat del món, dir-nos constantment compte amb la vida perquè és bellíssima, és el millor que ens pot passar, però ens acaba clavant clatellades, compte amb el temps, alerta perquè el temps s'escapa, aprofiteu tot el que hàgiu d'aprofitar. Un personatge vitalista, però alhora molt savi, i que en molts d'aquests poemes anava donant prescripcions d'aquestes. Bé, els anys 90 és una dècada molt feliç i molt fecunda per Joan Margarit. Hi ha, per exemple, aquest llibre, Els motius del llop, en què hi ha diversos poemes, no sé si era el Gil de Viedma o qui, que deia que en el fons serem recordats per 5 o 6 poemes. Jo no sé per quan recordem Joan Margarit, però en podríem trobar molts, força. Els motius del llop hi ha un poema que es diu Mare i filla, absolutament memorable. Hi ha aquell poema que és el gran hit de Joan Margarit, que és Primer amor, el de la navalla, que amb la seva veu... El de Girona trista dels 7 anys, la ganiveteria tenia unes quantes... Que després també li farem llegir, no? Aquell poema de la navalla, que la criatura que té una navalla, bé, allò que Eliot en deia el correlat objectiu, no? A partir d'un objecte com hi posem els nostres efectes, com posem les nostres reflexions. Aquella navalla fa patir, perquè no sé quants anys fa que la tens més a prop del coll i veig que no t'acaba d'enfonsar, i esperem que no sigui enfonsat, però és d'aquells poemes que tenen un impacte i que creen una empatia amb el lector molt i molt forta. O aquí, Aiguafort, poema esplèndid. A mi és un dels poemes que més m'agraden i que no em sé estar amb la meva veu no de tenor com la d'ell de llegir. L'oracle. Ets tu d'infant que dus un pot i esperes en un escorxador per comprar sang. Damunt del terra de ciment hi ha uns bancs amb les cabres esteses en fileres, el coll ofert, lligades i balant. Has col·locat el pot sota una d'elles, negre i suau. Un home, sense presses, armat amb un punxó, l'ha degollat. Com succeïa a Delfos, el missatge del raig vermell que hi era dins del pot, amb el mateix soroll que escoltes ara. Va ser obscur i difícil. Has trigat 40 anys a poder-lo interpretar. Ho estàs fent ara, mentre pixes sang. Bé, eren poemes de gran autor, de persona que se sent lògicament molt segura amb el que diu i que cada vegada més s'ha anat sentint segura en la manera com ho diu, que en el fons és la mare dels ous de tot discurs literari. Hi havia un poema o un llibre de poemes que d'alguna manera també va exercir una mena de frontissa entre els 90 i els 2000, que era l'Estació de França. Bé, tots els homes cultes de l'Estat ja sabien que existia un poeta com Joan Margarit, que era un poeta molt important. Fins i tot algun novíssimo com el Luis Antonio de Villena havia assegurat del dret i del revés que era el millor, probablement el millor poeta català viu del moment. Però l'Estació de França jo diria que va ser el seu desembarcament a les Espanyes, perquè és una antologia bilingüe que feia una tria severa de molts títols i que n'incorporava de molts de nous. És el llibre que d'alguna manera, no sé si va obrir les portes de Joan Margarit a la resta de l'Estat, però que en tot cas sí que el va fer conèixer d'una manera molt més estesa. I arribem ja als 2000, ja em vaig atençant a l'objecte d'estudi d'avui. Hi ha un llibre molt important, un llibre que té altres condicionants. Probablement és el seu llibre més delicat, el seu llibre més difícil d'escriure, el que va escriure a la mort de la seva filla Joana. Desembre, diu un dels poemes, desembre, l'últim desembre amb tu, després buscar dintre de mi la teva veu perduda.
De fet, és un llibre de poemes que busca aquesta veu perduda de la filla. Altres vegades ho he explicat en entrevistes, en molts llocs, que era un llibre que no tenia clar si l'havia d'escriure o no. Se li va imposar i per sort el va escriure. Després de Joana va venir un llibre que no és cap mena de crestomatia o de catecisme de la seva altra, no sé si dir-ne passió, però en tot cas, o vocació, en tot cas feina, càlcul d'estructures. Sabeu que ell, a part de poeta exercit, la seva feina era també la d'arquitecte. A poeta exercit, la seva feina era també la d'arquitecte, opció alimentària o alimentícia, però en tot cas era un gran títol, perquè el càlcul d'estructures que ell ha fet servir per fer que el colom d'allà baix a les drassanes no s'enfonsés definitivament i per apuntalar-lo, li serveix també per aquesta mena de translació metafòrica o metonímica per parlar de la vida en un llibre, càlcul d'estructures. Aquí hi havia poemes d'aquells que també et deixen clavat a la cadira, no? Per exemple, aquell dels morts que juguen a pica-paret, o com després el seu llibre més llorejat amb tots els premis nacionals d'aquí, del país del costat, un llibre que ha tingut premis i ha tingut molts lectors, Casa de Misericòrdia. Aquí hi havia, per exemple, un poema també memorable en què parla dels seus pares morts, però encara com si fossin a casa i com si deixessin al seu quarto aquella mica de llum abans d'anar a dormir, no? Bé, és la capacitat aquesta de Joan Margarit per, a partir d'unes imatges que tots coneixem i que ens poden emocionar, fer, diguem-ne, un salt metafòric que depassa, lògicament, la mera consigna de la metàfora, la mera consigna de la imatge.